Isabel, amor meu, que guapa que estàs. Sí, vos enxa. Passen els anys, però tu segueixes igual. Però el sisquet és com el tractoret, que es converteix en xatarra. El tractoret algunes coses li fa falta, no modificar, i el sisquet de recuperació ja dubte si n'hi haurà. Però dia a dia, prenent medicament i estacionat, es va trobant. Isabel, que el bon Jesús, al pessebre, et doni forces per seguir-me cuidant. És molt d'apreciar el que fas per mi. Sempre somrient, alegrement, tu estàs manifestant, sense demostrar que estàs pensant en el que em pot passar. Aquest any que està a l'abast, passem-ho tots reunits. A la nit de cap d'any també, almenys els dos que tant ens estimem. Felicitem els fills, els nets, que també s'estan portant molt bé. Bon Nadal. T'estimo com sempre t'he estimat. De diners no n'hi ha, però saps on som. Això, el Torralba va fer un llibre que va sortir per la tele ahir. Ahir? Sí, el van presentar ahir. Ara, el vostre pare, el vostre avi per a tots. Dia 24. Vostre pare, el vostre avi, per tots en general, les més afectuoses gràcies en aquesta revella de nit de Nadal. De fer-n'hi aquest esforç d'estar tots reunits i celebrar la festa gran. Molt bé de poder-ho fer. Déu sap el que pot passar. Quan un és gran, li toca marxar. El pessebre del sisquet, com fa molt bé el senyor d'expressar de Bellpuig, Jaume. Li agrada molt. Ell lo fa a casa, més esplendorós i de gran admiració. En fa cada any, fins i tot, hi ha passat els reportatges de la televisió. Si un altre any ja no el puc fer, el tindreu que contemplar un poc més eixut, més pensit. Se té que acceptar com vingui. Que el bon Jesús m'ajudi a últims moments i bones festes nadalenques us desitjo i any nou per a tots. Vostre pare, que molt us estime, sisquet. Collita joiosa, oliva preciosa,